La història de la recuperació del monestir de Poblet no s'explica sense el mecenatge d'Eduard Toda i Güell, nascut a Reus l'any 1855, que amb anterioritat havia estat alt funcionari i representant diplomàtic de l'estat espanyol en diverses destinacions. Fruit de les seves experiències en aquelles llunyanes destinacions, quan es va retirar de la seva activitat, es va convertir en un dels pioners de l'arqueologia a Catalunya. Toda és més conegut per la seva intervenció en la recuperació i restauració del petit monestir romànic de Sant Miquel d'Escornalbou a l'Argentera, construït al segle XII sobre una impressionant miranda des d'on es domina visualment tot el Camp de Tarragona i abandonat durant la desamortització de Mendizábal de 1835. Però en canvi la seva actuació més destacada seria a Poblet. A principis del segle XX, el monestir de Poblet, panteó dels reis de la corona catalano-aragonesa, un dels grans centres culturals i polítics de la Catalunya medieval i moderna, i abandonat també després de la desamortització de Mendizábal de 1835, era una trista ombra del seu esplendorós passat. Eduard Toda no tan sols va esmerçar grans quantitats de diners de la seva butxaca per a crear unes mesures mínimes que protegissin Poblet dels saquejadors furtius, tanques perimetrals, neteja i inventari d'elements arquitectònics, vigilància de l'espai, sinó que va sensibilitzar importants personalitats de la vida política i religiosa catalana, els presidents Prat de la Riba i Macià i el cardenal Vidal i Barraquer, en el projecte de restauració. El desballestament de la Mancomunitat després del cop d'estat de Primo de Rivera el 1923 i la inesperada mort de Macià el 1933 impedirien culminar aquell projecte. No seria fins al 1940 que les diputacions provincials dels països de l'antiga corona catalano-aragonesa crearien un patronat per impulsar el retorn de la comunitat monàstica i culminar el projecte d'Eduard Toda. Actualment Poblet no és tan sols un dels principals monuments històrics del país que explica abastament la nostra història medieval i moderna, sinó que també és un dels principals actius i atractius turístics de Catalunya. I és un generador de promoció i de riquesa de la indústria turística de la Conca de Barberà que ha sorgit a l'entorn del monestir i dels seus boscos.